Així és, així tinc a 6 components de l'acord d'honor infantil. Ara mateix, cadascuna d'elles van a rebre una part de la falla. És una fruita i una verdura que el José Luis Ceballos i Paco Sanabria han volgut entregar a les 6 xiquetes de l'acord. En este cas, Betem Bacia Marina, vingueu sempre així, que vosaltres ja teniu la vostra fruteta. Conteu-me què és el que porteu en les mans. Pues yo tengo las manos limón. La Gima, i tu, Marina? Yo porté una carguilleta. Bueno, veiem que aneu a endur-se un trosset d'esta falla, no? Suposo que contentes. Sí. Sí. Bueno, ja arriba l'últim moment de veure el vostre monument. Suposo que llàstima. Sí, molta, perquè després demà, si passes, si no veus la falleta, pues te donarà molta pena. Sí, no? La veritat que així veiem com poquet a poquet les components de la cort infantil se van a dur un trosset d'este monument. Vinen de cap a ser xina, veiem també quina fruita t'has endut tu, un pimentó. Sí, un pimentó. Sí, suposo que contenta dur-te un trosset d'esta falla, no? Sí, molt contenta. Sí. I llavors per així Carla també i Alba, vingueu-se'n, perquè si ara les veiem un poc a totes. Xiques, què vos va tocar a vosaltres endur-se? No ho sabem. Sorpresa! Seran uns moments quan te tingues que arreplegar la teva fruita, no? Sí. Sí. Pues com veiem, així vos deixen les imatges. Ara mateix, els artistes José Luis Ceballos i Paco Sanabria estan entregant aquest record per a la cort infantil, cadascuna d'elles 12 fruites i 12 verdures que se van endur a casa per a poder disfrutar, Marta, i endur-se un trosset d'este any, no d'esta falla infantil. La veritat que falla infantil ben feta, ben acabada, i en estos artistes que per quart any consecutiu planten esta falla municipal infantil. La veritat que ara mateix la Fallera Major Infantil de València està fent-se una foto protocolària amb la família, amb son pare, amb sa mare, amb l'Alejandra, la seva germaneta, i per tindre també un record important d'aquestes falles 2011. Un record que també suposa que s'han donat els protagonistes que ara mateix tinc en mi, José Luis Ceballos i Paco Sanabria, els artistes fallers d'esta falla municipal infantil, que jo suposo, José Luis, que ja arriba la pena, ¿no?, de que se creme este monument que tant vos ha costat fer. Sí, llega ya el momento de la verdad, la crema de la falla. Da un poquito de pena, porque ya la ves con la traca preparada y tienes ahí un poquito el nudo en la garganta, ya los últimos momentos, el año que hemos llevado trabajando, y todo eso son sensaciones que se concentran esta noche y las vives, pues, el fin de la fiesta, pero que nada, para empezar, Ja vam començar les falles 2012. Jo suposo que un artista faller també diria jo vull indultar un trosset d'esta falla per endur-se-la, però és impossible, ¿no? I això és torn per a les corts d'honor i Fallera Major Infantil. Sí, les hemos preparado una frutita a cada una de las niñas y luego aparte Carmen se ha llevado el niñote de la exposición. També serà per a ella. Sí, se lo ha llevado, ya lo tiene preparado. Sí. Molta llavor, molta faena para ver ya este monumento ya plantado, pero son 4 días en el cual se quema la falla y uno, digamos, ya pasa este monumento a formar parte de la historia. Ustedes tenéis preparado ya, supongo que en mente, la falla que vais a presentar para el año 2012, seguro. Sí. Sí, ¿verdad? Sí. Bueno, nuestra intención es volvernos a presentar al concurso y nada, con la ilusión. Claro, tú te dejas el proyecto, cuando una vez lo quemas, ya haces un poquito de borrón y cuenta nueva. Y después pensar en la falla, pensar en las ideas, en el proyecto, empezar a materializarlo y nada, tenemos menos de un mes para presentarlo. Sí. Hay que ver, todo el año trabajando para 4 días que quemamos las fallas, pero las fallas son así, ¿no, Paco? Sí, bueno, ahora tendríamos que trabajar otra vez, ¿no? No, si lo dejáramos aquí todo el año no tendríamos trabajo, así que es bueno también, ¿no? Marta, si tenim els artistes de l'esta falla infantil per quart any consecutiu poden disfrutar del treball de José Luis Ceballos i Paco Sanabria a esta plaça de l'Ajuntament de València, monument infantil que ja serà a part de les flames en uns minuts. Una llàstima, no, Marta? I en aquests moments te passaré per a que puguin pegar-te 2 besos que sé que volen veure els nostres artistes infantils. Tornem a la plaça on es troba el nostre company Rafa Comín perquè volem conèixer qui ha volgut acompanyar a Carmen Monzonís en una nit tan màgica com la d'avui. Així és, la nit d'avui la Fallera Major Infantil de València, Carmen Monzonís, va estar acompanyada de la reina de les festes de Castelló Infantil, Maria Badenas, i també de la Vella del Foc Infantil de l'any 2010, Chloe Estefan. Estan acompanyant ara mateixa a la Fallera Major Infantil i també la Cort d'Honor. I també t'he de dir, Marta, que les llàgrimes comencen a estar presents a esta plaça de l'Ajuntament de València, al costat d'esta falla infantil, una falla infantil que podem comprovar ja que el dispositiu pirotècnic està posat a càrrec de Ricardo Cavaller i que ja sí que anem a poder sentir ja que el senyor pirotècnic comença a cremar-se la falla.
Conta'ns com va ser el funcionament. Suposo que serà una nit també important y plena de tristor per a vosaltres, ¿no? Pues sí, la verdad es que, no, es que soy la llorona de la corte, sí. No, també, el sentiment s'està present també en els familiars, no? Sí, muy bien, fenomenal. No, y conta'm, Aktara, com ha viscut este regnat també com a cort infantil? Aktara a tope, muy feliz, creo que no la he visto más feliz en mi vida y no se cree que acaban hoy. Me dice que es que mañana las dejan descansar, nada más. Sí. Sí, se cree que sigue. No, de meses de veres, perquè recordem que a partir del 24 de març les festes de Castelló ja estan en marxa i la cort d'honor infantil tindrà que anar també a visitar a Maria Badenas. Tenim els protagonistes així, ja que els pares de la cort estan així presents i Francisco Estagué ahir, un component un familiar, en este cas el pare de Maria Estela, Estagué amb nosaltres el passat dia 17, el dia de l'ofrena, i em diu que avui anem a fer un ritual també. No crec que voteu la falla infantil. No, no nos dejarán. No. No nos dejarán. Nos gustaría, pero no podremos, claro. Bueno, la dejamos quemar, no Sí. te preocupes, sí. No, però important estar al costat de les vostres filles per a... Para eso estamos aquí, al lado nuestro, de nuestras hijas, y estar con ellas y disfrutar de este momento, pues, que es el culmen de estas fiestas y el inicio de las próximas, claro. Y después vendrán otras chiquillas y otros padres y otras ilusiones. Però és important, que heu fet una unió que ve que és important, no? La família té que estar unida, les festes familiars. Estamos todos juntos, somos 13 familias muy unidas, muy contentas, y vamos a tener un fin de fiesta perfecto, muy bonito, muy emocionante, emotivo, y seguiremos juntos. Ya me estás haciendo llorar. Ja està plorant la mare d'Aktara mateixa, Marta, i també t'he dit que totes les famílies, les 12 famílies de la cort d'honor, s'han dut així, baix del balcó de l'Ajuntament de València, pràcticament les tendes de campanya, perquè des del passat dia 1 no s'han perdut una mascleta per a veure-les així baix de l'Ajuntament i veure les caretes de les infantils que estaven on tu estàs ara, al balcó de l'Ajuntament. Estos ninotells, aquestes fruites, aquestes hortalisses que es van a lliurar de les falles i que en este cas, Carles, se'ls endugueu a casa per a posar en un lloc especial. Sí, la veritat que sí, perquè este ninotet pues, és de la falla municipal i bueno, li han donat a la xiqueta i bueno, li guardarà, suposa, que en la seva habitació i com un tresor ben gran. Una cloenda especial i posar en un lloc especial esta fruita. Bueno, suposa que li faré una peaneta i alguna plaqueta o algo per a que tinga tota la vida. Sí, perquè recordem que són moltes emocions, molts sentiments i moltes experiències viscudes, experiències que arriben ja a la seva fi en aquestes falles 2011, Marta. I aquest sentiment de tristor que està reflectit en les seves cares ara mateixa. Sí, a més és que és molt curiós perquè dependís del caràcter de cada una d'elles, pues el refleja d'una manera o una altra, no? N'hi ha alguna pues, com Mazcara, que està ara mateix a Riguens, és la més menuda de totes, i diu, mira-las, parece que estén locas, están todas llorando, no? I te crida l'atenció, no? Però bueno, és un sentiment lògic perquè han sigut molts dies d'estar pràcticament les 24 hores vivint i veuen que se'ls acaba, encara que jo sempre es dic el mateix, tant a les menudes com a les majors, que encara es queda molt de reinat per davant. Bueno, has conocido las fiestas de las fallas, ¿qué te han parecido? Pues muy emocionantes y la verdad es que el año que viene espero repetir algún día a ver si puedo venir y disfrutar del ambiente fallero. O sea, repetirás estar en Valencia. Claro que sí. Bueno, ya, pero a partir del día 26, las fiestas de Castellón, donde yo creo que sí, que a todos los telespectadores de Televisión Municipal de Valencia, quiero que los invites a que vayan allí. Pues que vengan a Castellón porque se lo van a pasar muy bien, que las fallas están perfectas, pero Castellón también está muy bien y yo creo que van a disfrutar mucho. Exactament, Marta, hi ha que acostar-se a Castelló per a disfrutar de la seva festa i de les gallates a partir del proper 26 de març. Carmen Valero i també al seu pare Alejandro, que bueno, són moments de tristor, però que s'han de viure, no? Que s'han viscut amb màxima intensitat i al costat de la vostra filla. Momentos fantásticos, momentos de pena porque termina pues, la semana grande de nuestra ciudad, pero la verdad es que muy contentos, muy orgullosos, han sido unos días que han sido fantásticos. Sí. ¿Cómo podemos definir este año y cómo podemos definir a la fallera mayor infantil de Valencia, Carmen Monzonís, que es vuestra hija y está ahora mismo con Marta? Bueno, a nuestra hija la podemos definir como una persona increíble, simpática, que ha irradiado durante todo este tiempo felicidad y ha representado muy bien a la niña valenciana con mucho orgullo, con mucha alegría y desde el corazón. Una niña increíble. Pues
moltíssimes gràcies per saber educar tan bé la vostra filla, una filla que s'ha guanyat, i Marta, crec que estaràs d'acord amb mi, el cor de tots els valencians.